Benvinguts a la gala dels 9ens premis del periòdico d'aquí, de l'Horta Sud. Estem així per a premiar els col·lectius, associacions, ajuntaments i particulars que han fet alguna cosa per a aquesta comarca que té una riquesa excepcional. Podem parlar de patrimoni, de gastronomia, d'arquitectura, en totes les vessants també destaquem en igualtat i sostenibilitat. I busquem això. Gent que de veres treballa per la nostra comarca i que demostra que tenim un futur molt esperançador. Bé, doncs estem en Albal, en els premis del periòdico d'aquí, en esta Casa de la Cultura. Com a alcalde d'Albal estic molt orgullós de ser l'amfitrió avui dels premis del periòdico d'aquí. Felicitar especialment a les nostres associacions i a l'empresa que han premiat, l'associació Penya Amics de Fontilles i també a l'empresa Indústries Alegre, el qual vol dir que el nostre teixit empresarial creix, però el nostre associacionisme també. Som una comarca molt important, som 20 pobles, som més de 310 quilòmetres quadrats de pobles i tenim que seguir reclamant, aprofitant aquests foros per reclamar els nostres servicis públics. Enhorabona a tots i gràcies al periòdico d'aquí per contar les xicotetes i les grans coses que fem. Pues venim de celebrar la 9ª edició dels premis del periòdico d'aquí de la comarca de l'Horta Sud a la Casa de la Cultura d'Albal. És un plaer. Farem els primers premis així a Albal, però és de veres que enguany en una ubicació més adequada i més bonica com és la Casa de la Cultura. I jo agrair a l'Ajuntament d'Albal i al seu alcalde les facilitats que ens ha donat per a celebrar este acte així a Albal i és un plaer, un honor reunir a la comarca, fer poble i fer comarca i l'única poca cosa positiva que té un diari que és donar premis, que és algo molt feliç i alegre i estem molt contents de l'èxit de convocatòria.